Continuarem amb la Rosa Hidra, marxa cristiana del mestre en Francisco Valori de Llorens. Després, seguirem amb Cavall de Foc, marxa cristiana del mestre en José Rafael Pascual i Vilaplana. Finalitzarem el concert amb el Último Moicano, una marxa mora d'en Gaspar Ángel i Tortosa. En aquesta obra comptarem novament amb l'actuació del Ballet de Ruïnes. Esperem que gaudeixin del concert. Moltes gràcies per la seva assistència. Només em queda demanar-los que desconnecten els seus telèfons mòbils. Dirigeix Salvador García i Sol. Thank you.